Soc Albert Ramon, tenc 23 anys, vaig néixer a Mallorca i sempre he viscut aquí. Mi nombre es Roberto, soy de Bolivia, pertenezco a una ciudad donde es más alto del mundo y estoy 15 años aquí en Mallorca porque me gustó este lugar. Me llamo Joana María Marginé de Miralles, estudié en Mallorca la licenciatura de Químicas y entré en TIRME en el 2004 como prácticas de un máster. He pasado por varios departamentos hasta llegar al Departamento de Ingeniería i Desarrollo. Una de les meves aficions és fer esport, però sempre, si pot ser, en contacte amb la natura. Faig bici i vaig a córrer per la muntanya, un poc de trekking. Realment me sent molt afortunat d'estar envoltat d'aquest paisatge i viure a Mallorca. A TIRME duim més de 30 anys treballant perquè Mallorca sigui una illa sostenible i circular. Som l'empresa concessionària del servei públic que gestiona els residus urbans de l'illa, l'administració titular de la qual és el Consell de Mallorca. Tots els residus urbans, els llots de depuradora i altres residus assimilables es valoren en les nostres instal·lacions fomentant una veritable economia circular. A TIRME tractam anualment més de 700.000 tones de residus que transformam en recursos. Del paper, cartó i el vidre optimitzam la seva recollida i la seva logística i els destinam a altres recicladors per a donar-los nous usos. Els residus d'envasos que arriben a la nostra planta de selecció se separen per tipus de materials, com ara alumini, acer, bric o diferents tipus de plàstics, i s'envien a diferents recicladors per a atorgar-los una segona vida. Es una empresa grande, ¿no? Hay de todo. Cada cosa que va tiene que ir a su lugar, ¿no? Todo se selecciona para que se pueda reciclar. La majoria de treballadors en aquesta instal·lació són persones en risc d'exclusió social que, en col·laboració amb la Fundació Deixalles, ajudam a reinserir laboralment i socialment. TIRME es una empresa donde trata todo el residuo urbano de Mallorca, entonces organizamos la productividad de la planta en función de las entradas para que el vertido sea cero. La fracció orgànica dels residus municipals, la FORM, es du a la planta de metanització. Allà obtenim biogàs que utilitzam per a generar energia 100% renovable i un llot que en la planta de compostatge es mescla amb fracció vegetal per a obtenir compost, un abonament natural que s'utilitza en jardineria i horticultura. Els llots de depuradora tenen diferents destins: la metanització, el compostatge o la planta de secat solar, on es converteixen en un biocombustible que es destina a valorització energètica. Per desgràcia, no tots els residus es poden reciclar o aprofitar materialment. Per a aquesta fracció, a Mallorca s'ha optat per la valorització energètica, és a dir, obtenir d'ells una energia que es considera renovable en un 50%. Aquesta alternativa de tractament és ambientalment molt més sostenible que el seu dipòsit en abocador. L'energia que obtenim cada any a TIRME dels residus que no es poden reciclar equival al consum elèctric d'unes 80.000 llars. Diariamente tú controlas todo lo que es la línea de producción de la incineradora, desde que entra por báscula, que llega al foso, hasta que sale por la red eléctrica. Miramos lo que es la producción energética, tanto lo que se produce como lo que se autoconsume. El procés de valorització energètica genera dos subproductes, les escòries i les cendres. De les escòries, se separen i reciclen les seves fraccions metàl·liques per a produir un ecoàrid que redueix l'extracció d'àrids naturals. Les cendres s'estabilitzen amb ciment i aigua i es destinen a un dipòsit de seguretat.
Totes les nostres instal·lacions estan sotmeses a un estricte seguiment ambiental per a avaluar possibles impactes en la qualitat de l'aire, en els aqüífers o en el subsol. Els resultats es fan públics anualment en una comissió de seguiment de la qual formen part responsables de les administracions públiques, la Universitat de les Illes Balears, partits polítics, veïns, grups ecologistes i representants de la societat civil. L'èxit d'aquesta gestió no seria possible sense la col·laboració dels ciutadans, que separant de manera correcta els residus fan possible que el nostre model de tractament de residus disminueixi la petjada de carboni i contribueixi a mitigar els efectes del canvi climàtic. En 3 dècades de prestació del servei, la reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle ha estat superior al 60%. A Tirme, basam aquesta reducció de la petjada de carboni dels residus en l'ús d'energies renovables, en l'electrificació dels trasllats i en l'eficiència energètica i de materials, transformant Mallorca en una illa més sostenible i circular. Jo penso que, igual que la natura és sàvia i cuida de nosaltres, també nosaltres, entre tots, hem de correspondre i cuidar d'ella, ja que és la nostra matèria primera. Sin equipo no se funciona, porque la máquina no para, sigue dando vueltas. Al reciclar está haciendo un trabajo que está salvando, ¿no?, el mundo. Si no reciclamos, estamos perdidos, ¿no? Tenemos que poner conciencia. No podemos considerar que el residuo vaya a vertedero y que forme parte de nuestra tierra. Tirme consiste en eso, en tratar ese residuo para que no vaya a ningún sitio que no sea el adecuado. Tirme y las empresas de tratamiento de residuos dan una solución a un problema. Ya en el medio ambiente es que necesitamos un futuro. Tirme, per una Mallorca circular i sostenible.